Mònica Oltra és filla d'immigrants, va néixer a Alemanya i va tornar amb la seva família als 15 anys. Eixe mateix any es va afiliar al Partit Comunista i es caracteritza per ser una política combativa i per parlar clar i ras. I les seues baralles en les Corts Valencianes amb Rafael Blasco, amb Juan Cotino, amb Francisco Camps a les Corts, les seues expulsions i, sobretot, les seues samarretes la van convertir en l'assot de la corrupció. En este vídeo coneguerem qui és Mònica Oltra. Promet complir amb fidelitat. Mònica Oltra és vicepresidenta i portaveu del Consell, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives i diputada per València de Compromís des de 2007. Senyories, va néixer en 1969 a la localitat alemanya de Neus. Els seus pares hi van emigrar des de Paterna fugint de la dictadura franquista i no seria fins que Mònica va complir els 15 anys quan tornaren a instal·lar-se en terres valencianes. Va començar en política tan bon punt van tornar a Paterna, a l'institut i com a militant del Partit Comunista. I va formar part del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana. A mi els meus pares m'educaren en valors i efectivament se sacrificaren per a que poguera estudiar i sóc advocada. Es va llicenciar en dret a la Universitat de València. S'ha especialitzat jurídicament en la defensa de persones LGTBI i és membre de diverses organitzacions en defensa dels drets humans i civils. Apassionada de les falles, és fallera major del 2018 de la seva comissió de tota la vida, José Maestre el Cid, i així ho va recordar quan la van fer compareixer al Senat el 15 de març d'enguany. Pues que nos convoquen en plenas fallas y ya no voy a llegar. Les seues intervencions en embuig a les Corts com a diputada no van passar desapercebudes des que va entrar a la cambra, ni tampoc les seues camisetes. Com vostè és tan amic del senyor Fabra, per favor, pregunte-li què número de la Loteria Nacional jugarà en el pròxim sorteig de Nadal. Les dues coses l'han convertit en la diputada amb més expulsions de la cambra valenciana. Un total de 3, i l'última, després d'una acalorada discussió amb Juan Cotino, va acabar amb la primera suspensió d'un membre de les Corts en 31 anys. Se suspende el pleno por 5 minutos hasta que la señora Oltra abandone esta sala. Oltra va formar part d'Esquerra i País, corrent nacionalista dins d'Esquerra Unida del País Valencià. Les diferències entre les dos corrents, generades per la destitució de l'aleshores coordinadora d'Esquerra Unida, Glòria Marcos, com a portaveu a les Corts de Compromís, van acabar en l'expulsió d'Oltra i Mireia Mollà d'Esquerra Unida i poc després en la fundació del Partit Iniciativa del Poble Valencià. Amb Iniciativa i dins de la coalició Compromís, Mònica Oltra va ser candidata a la presidència de la Generalitat en les eleccions de 2015. Per primera vegada en 20 anys, el Partit Popular va perdre les eleccions autonòmiques. Jo no anava a tolerar mai de la vida que així se parlara i se decidira sobre la presidència de la Generalitat sense que això estiguera firmat. I el pacte del Botànic va seure Oltra en el Consell. Vicepresidenta Oltra, benvinguda a Punt Directe, benvinguda a la televisió d'Apunt, la televisió de totes les valencianes i els valencians. Moltíssimes gràcies. Estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Quins dies que portem, sí. Vicepresidenta. No sabíem des de la redacció no sabien com qualificar els dos fets que es van produir, a més en el mateix dia, la setmana passada. No sabíem si classificar-ho d'escletxa, de crisi profunda en el govern del Botànic. Ja ha tornat a tuitejar, per cert, està tot més calmat. Està, bueno, anem a veure, jo el que crec és que ens fa falta un poquet també de cintura, no? A la societat, dic en general, no? Ens falta cultura del debat, cultura de la divergència, cultura de la discrepància, no? I cultura de l'acord. Perquè jo crec que n'hi hagi diversitat d'opinions no és roïn. I menys en un govern que és plural. Nosaltres tenim un govern que està sostingut per 3 formacions polítiques i que dintre del govern n'hi ha 2 d'aquestes formacions polítiques, però a més després dintre de les formacions polítiques també tenim, veritat, diferents maneres de pensar, de veure les qüestions. Jo crec que és bo que n'hi hagi diversitat d'opinió sempre i quan sapiguem arribar a aquests acords. No? I no ens hem d'assustar. No ens hem d'assustar quan n'hi ha diferents opinions i, a més, tampoc crec que siga roïn que això se faci públic. Fer-ho públic també forma part d'aquesta transparència, no?, a la que es vol arribar des del govern. Sí, i sobretot acostumar-nos com a societat que els debats són bons. Vull dir, ara en Alemanya hi ha hagut un debat en un govern entre membres del mateix partit sobre el tema, per exemple, en aquest cas de la immigració. Hi ha hagut diverses opinions i són del mateix partit. I no passa res, el que passa és que són països que ens porten molta davantera en el que és la cultura del debat. Si és que pensar diferent és bo, si tots pensarem el mateix, això seria molt avorrit.
Però després s'ha arribat a un acord. Sí, en això estem, no? Avui ens hem vist, el president i jo, com hem mostrat al principi del programa, hem parlat de lo immediat, que és el debat de política general, com iniciem este curs, les lleis que tenim pendents d'aprovar-se en les Corts, que són molt importants perquè estem canviant aquesta comunitat de dalt a baix, no? D'una comunitat que abandonava les persones, d'una comunitat de la corrupció, de la foscor, de les imatges que hem vist, de la prepotència, de la falta de diàleg. Hem passat a una comunitat que posa en el centre les persones en les decisions polítiques i això, bueno, este any, el 2018, encara és clau. Moltes decisions s'han de materialitzar en lleis en este final de curs i també el que queda la primavera de l'any que ve, i això és el que estem preparant, i també el tema de pressupostos que ja estem elaborant des del govern, i un poc este calendari de setembre-octubre és el que m'està parlant. Però segur que en aquesta reunió també s'han parlat d'aixos tuits o d'aixes escletxes que s'han obert en els últims dies. Què li ha dit vostè al president Puig? Bueno, hem estat parlant en este sentit que deia, no? Que la diversitat, que bueno, òbviament ha eixit el tema de bueno, com anem a... Ha eixit, és un tema que és. Home, clar, no? No directament, no n'hi ha hagut retrets, perquè a mi no m'agraden els retrets, perquè les coses quan estan passades, estan passades. El que tenim que veure és com a la pròxima vegada ho fem de manera que tots ens trobem més còmodes i ens sentim ben tractats, no? Perquè jo, si algo ha caracteritzat el Botànic, és la lleialtat, és el diàleg permanent i és el bon tracte, no? No és suficient que les persones no ens tracten mal. És important que ens tractem bé, no? Entonces, bueno, pues, el tema era, este tema eixirà, hi ha hagut una diferència d'opinions i d'una visió diferent d'una decisió presa que es va prendre sense, diguem, el consens i l'acord. Això, òbviament, és pillar contrapeu, no? És un poquet un entropessó, però bueno, si sabem gestionar-ho perquè la pròxima vegada no passi. Han passat dies, s'ha calmat la cosa, la consellera de Justícia va entrar en directe el mateix dia. Després d'aquells tuits va entrar per telèfon en directe la consellera de Justícia, Gabriela Bravo. Anem a recordar què és el que va dir en el nostre programa. D'este tema no hem parlat. Per mi la prioritat sempre ha sigut la ciutadania. I dins de la ciutadania, la defensa de les víctimes i les víctimes de violència ha sigut sempre una prioritat. Per tant, jo no vaig a entrar en dialèctiques ni en qüestions que des del meu punt de vista són absolutament secundaris. Va pensar bé els tuits que va ficar o va mesurar bé? Clar, jo quan fiqui un tuit a Aixina no el fiqui a correcuita ni reflexivament. El vaig pensar, el vaig rellegir diverses voltes, perquè jo entenia que havia que donar una explicació pública, perquè aquesta és una mesura que està dintre del pacte contra la violència de gènere i masclista. En aquest pacte estàvem a la taula 63 entitats diferents, entre governs, el govern central, totes les conselleries de la Generalitat, els governs locals representats en les 5 ciutats de més de 100.000 habitants i representants també a la Federació de Municipis i Províncies i les Diputacions Provincials, estava la Fiscalia, estava el Poder Judicial, associacions feministes, associacions de dones supervivents, les universitats, els sindicats, els empresaris, 63 agents que ens hem compromès en un pacte que després en la pàgina web, que jo, com ja que estic ací, també faig públic que la societat entre en aquesta pàgina web de www.sumatalpacte.com i s'adherisca al pacte, és un acord històric molt participat, a diferència d'altres pactes que hi ha hagut en altres territoris, o el pacte d'Estat no és només entre partits, encara que estan tots els partits, sinó que és un pacte ample, on està tota la societat. I ahir, en aquest marc, en aquestes reunions de treball, els especialistes, les dones que treballen, les psicòlogues, els treballadores socials, les advocades, que treballen en les víctimes, tots els dies, 24 hores, havíem treballat aquesta proposta de l'oficina especialitzada en l'edifici del Centre Dona 24 Hores de València. I això té un sentit. I té el sentit que en el centre de tot això hem de posar a la víctima. Un dels problemes que ens trobem és que entre les dones que acudixen a algun recurs, ja sigui al Centre 24 Hores, el telèfon d'atenció a les dones en situació de violència, etc., i les que denuncien, n'hi ha una diferència molt gran. Això vol dir que moltes dones que són víctimes no s'animen a denunciar, no se troben fortes o amb força per a denunciar, etc. Per a solucionar problemes, a vegades
hem de provar coses noves. I aleshores el que ens plantejarem és, en el mateix centre on elles estan arropades, on han passat per la psicòloga, per la treballadora social, on ja estem, diguem, sostinguent-les, obris una porta i n'hi ha dones policia, a ser possible sense uniformar, és el que portàvem treballant des de la Direcció General de les Dones, i és com un pas més per a d'elles, i és amb naturalitat. On tu les vas a preparar per anar a aquest jutjat que tindran que anar, a trobar-se en l'agressor, a fer la confrontació judicial, perquè no va haver una altra, tenen que passar per ahí. Però hem volgut que els moments previs siguin, diguem, el més en cotó en pèl que puguem, per a que quan arribi el moment de la confrontació no se tiren enrere, no se neguen a declarar contra el seu agressor, no s'arrepentisquen d'haver denunciat. No? I aquesta és la raó. I aleshores, aquest és un projecte molt sòlid, que teníem clar on volia, està la ubicació, està el pressupost per a equipar això i cedir-lo al Ministeri de l'Interior per a que faci ahir l'oficina de denúncies. Estàvem treballant-ho i era el govern d'Espanya anterior del Partit Popular el que estava posant problemes per a aquesta oficina. En tot cas, jo estic emplaçada amb el delegat del govern per a seguir parlant d'aquest projecte, però aquest és un projecte sòlid, pensat, que tenim clar per què, que podem explicar. I per això no anem a renunciar, òbviament, a aquest projecte, i també entenc que no és excloent de l'altra qüestió, no? Que jo crec que és una qüestió que avui també ha publicat ja la premsa, que és algo que està molt poc perfilat i que està molt poc sòlid, no? Que no sabem molt bé què serà. Avui hem sabut que no sabrem molt bé el que serà, això sí que sabem el que volem que sigui. Com deia, no ho ha comentat amb el president Puig, este tema puntual, en concret, no, per tant, no està tancat del tot, no? L'assumpte, no, o ho dona per tancat? No, en qualsevol cas, el que està clar és que nosaltres anem a seguir en este projecte, la directora general porta 2 anys treballant en això, jo tinc... que veurem en setembre amb el delegat del govern, entre altres coses, per a parlar d'este projecte, i vaig a, és també el que dintre del pacte amb les associacions, amb les professionals, amb les tècniques hem parlat i anem a seguir avant. No? Tornaria a signar l'acord del Botànic? Sí, sens dubte, sens cap dubte. Està contenta? Sí, sí. Quin ha sigut el pitjor moment que recorda aquests 3 anys? N'hi ha moments roïns, no? Jo crec que els moments més dolorosos probablement va ser quan mataren a la dona d'Elda, la concentració, encara se me posen els pèls de punta, la concentració en el municipi d'Elda, no? Allà va ser un moment molt dolorós, molt, molt dolorós. I, no sé, aquests moments sempre ho són, no? Però recorda aquell especialment, a més era una nit d'estes desapassibles, freda, i portàvem, a més, va ser unes setmanes de molts assassinats de dones, no? Però probablement aquesta nit és la que recorde amb més desalè, no? amb més tristor i impotència. No? Però bueno, ahí estem, no? Després, pues ahí tenim el pacte, el treball està aixint avant. Jo crec que som un bon govern, que estem prenent bones decisions i que la vida de la gent ja ha millorat. No? La gent ja està notant que la seva vida és millor que fa 3 anys. I això pues, paga la pena. Per tant, no? Tornaria a signar aquest pacte del Botànic sense dubtar-ho ni un segon. Cap fissura, eh? No, sense dubtar-ho ni un segon. Estan tots d'acord? A jo més de vostè? Sí. Bueno, això s'hauria de preguntar a la resta, però jo crec que sí. Si avui es tornarà a votar la moció de censura contra Mariano Rajoy, Compromís votaria en les mateixes condicions o seria més exigent? La moció de censura, les condicions eren corrupció o democràcia i decència? Havia que tirar la corrupció. La moció de censura no se negocia, aquest és el tema, no? En aquestes condicions. Per què? Perquè la censura porta per ella d'una investidura, no és com quan tu vas a donar recolzament a un govern i aleshores sí que negocies i fas un pacte com el que farem nosaltres, que ahí, també ahí cita en el vídeo, no? Que jo dia així no se parla ni de presidències ni de conselleries hasta que no estiga el full de ruta, la política, què anem a fer, què anem a decidir, quines són les prioritats. Les prioritats són la gent o és una altra cosa? Perquè si no és la gent, no compta amb mi, no? Tot això, en una moció de censura no tens el marge per fer-ho. Però jo estic convençuda, vamos, que Compromís, sense dubtar-ho tampoc ni un segon, haguem votat fora la corrupció del govern d'Espanya, fora Rajoy, fora el PP, no? Si no es pot anar a missa i a processó per allò d'estar governant i pensar en eleccions, a què atribueix aquest debat intern que s'ha obert dins del PSPB sobre si s'avancen o no les eleccions autonòmiques hacia la Comunitat Valenciana?
Clar, vas dir que no se pot estar de missa repicant, no? No se pot estar fent dues coses alhora. O a missa i a processó. Sí, sí, sí. És complicat. Exacte, és complicat. Sí, doncs per això també jo crec que això ja és una cosa que s'ha descartat. Descarta totalment que s'avancen? L'ho ha dit Ximo Puig avui en aquesta reunió? No hem parlat d'això perquè jo crec que no està damunt de la taula això ja, no? Perquè sempre que hem parlat d'aquest tema s'ha descartat, no se van avançar eleccions. I el president i jo coincidim que no hi ha motius per avançar eleccions. El PP sí que està per la llavor, no? Sí, sí, el partit. Bueno, sí, perquè volen afiançar-se, no?, com a candidats, no perquè vulguin guanyar, que saben que no poden, no? El que volen és que els facin candidats, no? Estan en pressa, perquè com ha Casado, ha mogut un poquet, ha pegat una patada al tauler, perquè així se pensaven que anaven a guanyar Soraya Sáenz de Santa Maria i ha guanyat Casado i els ha pellat en el peu canviat, ara volen eleccions per veure si els fan candidats, però no perquè pensen que tinguin res que fer en les eleccions. Però bueno, en tot cas, unes eleccions s'avancen quan un govern no ho està fent bé i no té el suport del Parlament o n'hi ha una oposició molt gran ciutadana i se veu i el carrer està bullint i t'estan dient mira, vés-te'n a casa que estàs fent-ho fatal, no? I no és el cas, quan un govern ho fa bé i estem davant del govern més estable de la història de la Comunitat Valenciana, de la història democràtica, òbviament. No hi ha hagut mai un govern tan estable com este, no hi ha cap raó per avançar eleccions, perquè quan s'està fent bé, el que hem de fer és acabar la feina que hem començat, no? Perquè adelantar eleccions també suposa deixar-se coses a mitges. I això és un treball de molta gent, no només del govern, sinó de societat civil, d'associacions, d'entitats, d'ONGs que han estat treballant en els projectes de llei, de col·legis professionals, de sindicats, de patronal, que han estat posant la seva saviesa, el seu coneixement, han estat redactant, han estat coparticipant. Vostè pensa que ho han fet bé? Què li diuen pel carrer la gent? Què és el que més li demana? A través de les xarxes socials també, però com sent el carrer? Normalment el que solen dir més és esteu fent-ho bé, no? O aguanteu, no afluixeu, no? Este tipus de missatges, no? I un poc també a vegades la gent ens trasllada un poquet de calma, que saben que necessitem més temps per a fer més coses, perquè també ens passa que ens accelerem nosaltres mateixa, perquè vols anar més ràpid, tenim els temps que tenim també en l'administració, tenim una Generalitat que li falta molt de personal i això és un problema. Això d'aquesta austeritat, aquest austericidi que ens van sometre i que no se podien cobrir els llocs de les jubilacions, les taxes de reposició, tot això ha fet que l'administració cada vegada tingui menys múscul. Llavors, clar, tu per fer un contracte potser tardes un any, quan el lògic seria tardar 3 mesos com a molt. I això ho ralentitza tot i ens desespera. I la gent també ho sap, i que el que s'ha empastrat durant 20 anys, el desastre de 20 anys, no s'arregla en 3 anys ni en 4, no? Que fa falta més temps. I jo sempre m'he donat molta alegria quan la gent ens calma, no? I ens diu, bueno, tranquils, que sabem que esteu fent-ho bé i que necessiteu més temps, no? Que estem així recolzant-vos, no? Isabel Bonich està molt animada amb l'avançament, amb aquesta petició d'avançament electoral. Anem a recordar les declaracions que també va fer en el nostre programa el divendres passat des de les festes de Moros i Cristians d'Ontinyent. Vist l'espectacle que ens està donant el govern del Titanic, barallant-se tots els membres del Consell, pareix que no hi ha comunicació, doncs jo crec que és un govern totalment esgotat, que el millor que pot fer és convocar quan antes d'eleccions, perquè el Partit Popular està preparat i perquè crec que els valencians no se mereixen un govern que està més pendent del rèdit electoral i quan convocar eleccions que realment de resoldre els problemes dels valencians. Ja hem vist, estem tenint un estiu prou caòtic a nivell de gestió. És botànic o titànic? Què és? Ha dit titànic? Ha dit titànic. Jo crec que les dues coses, no? Perquè estem fent un esforç titànic per arreglar els empastres del PP, perquè realment encara fa uns mesos ens trobarem un empastre precisament d'esta senyora, de la senyora Bonich, l'autopista de la Vega Baja, que ni tenim autopista però ens ha tocat pagar quasi 10 milions d'euros d'indemnització a una empresa per no fer l'autopista, no? I aquesta és la gestió d'esta senyora, que n'hi ha setmanes que ens costa 10 milions d'euros, n'hi ha setmanes que ens costa 6 milions d'euros, i així a poc ella i la senyora Català ja han fet un capitalet, que jo crec que sí que està bé on està, en l'oposició de festa en festa, i que ens duri molts anys perquè ens és més barata en l'oposició que governant. És més fàcil estar en l'oposició que governant? No necessàriament. Si treballes bé, estar en l'oposició és dur,
i exigeix molta, molta dedicació. Però a l'hora de criticar sí que sembla més, més fàcil, no? Depèn com critiques. Si critiques sense fonament, esta senyora acaba de dir una sèrie de coses, caos de gestió, no, no ha posat ni un sol exemple, no? Ni una sola dada, ni un sol número. Vull dir, quan tu estàs en l'oposició, i jo he estat en l'oposició, no? Tu has de ser rigorosa i has d'anar en documents, en xifres, en números, en seriositat. Esta senyora l'únic que diu és, esto es un caos, avancen eleccions, matos estem així, però què caos? Una sola xifra, una sola dada, que estiga pitjor que quan ells governaven. No poden donar-les. I aleshores, pues això se li veu el plomero de seguida, perquè la gent això ho veu de seguida. Jo quan feia oposició jo treia, i heu tret unes imatges, no? Jo treia els expedients, jo llegia els documents, jo els deia les veritats, per això m'expulsaven, per això no els agradava, perquè eren veritats contrastades, incontestables. Ells no diuen res, perquè en realitat l'únic que ha dit és váyanse que quiero governar. Bueno, pues jo crec que estem tots bé on estem, nosaltres en el govern, ella en l'oposició, i com dic, mos és més barata en l'oposició que en el govern. I és possible, serà possible arribar a acords en assumptes importants amb el PP? Ho hem fet en el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, per exemple. Hi ha hagut un ample acord. Ho hem fet en lleis importants, com la llei de valenciana de renda valenciana d'inclusió, i aquesta llei no va tindre cap vot en contra. És de veres que no van votar a favor, però tampoc van votar en contra. Ho vam tindre també en la llei trans, on tampoc va haver cap vot a favor, en contra, vull dir. I hem estat aprovant les lleis en pràcticament dos terços de la cambra, quatre grups parlamentaris, vull dir, Ciudadanos, totes aquestes lleis importants que hem presentat les ha votat a favor. Això és un consens molt ample i és un esforç de diàleg, de consensuar, de pactar les esmenes, però per exemple jo, en el meu cas, les lleis, Ciudadanos les ha votat a favor i les hem pactat, el PP s'ha abstès, però no ha votat en contra. També és una manera d'acostar-se i d'arribar a acords, no? Jo crec que sí que se pot, no? Però depèn de dos parts també. Des de luego, per la nostra part, les ganes de dialogar, d'acostar postures, d'arribar a punts en comú, està clara. Ara, òbviament, si el que volen és fer les polítiques de deixar de costat a la gent més vulnerable, d'abandonar a les persones amb discapacitat, a les persones empobrides que no arriben a fin de mes, per a afavorir a quatre, que són els que menys ens necessiten als polítics, no? Perquè són la gent més acomodada econòmicament, la gent que no té problemes, la gent que si té una persona que té molts diners i té un fill amb discapacitat no és el mateix que una família en un salari normalet que té un fill amb discapacitat. Si ens busquen per arribar a acords, per a fer la política per a les persones, per a la gent senzilla, per a la gent normal, ahí estarem. Si el que volen és beneficiar els seus, corrupció i saqueo, que és el que ells caracteritzava la seva política, doncs per això que no mos busquen. Qualsevol delicte contra l'administració és corrupció? Qualsevol delicte contra l'administració és corrupció? Aquesta és una qüestió, una disquisició molt tècnica. Jo entenc que corrupció política és allò que fa que tu pervertisques el sentit de la política, que és gestionar les decisions, la vida pública i els diners públics conforme a un interès general baix el teu punt de vista polític i ideològic. Clar, quan tu al final el que fas és prendre decisions per a beneficiar-te tu, beneficiar a un amic, beneficiar al teu partit, i siga de la manera que siga, a través d'un suborn, a través d'una decisió injusta que fa que li adjudiques a un empresari amic en comptes d'aquell que té millors condicions per a l'interès general, etc. Jo entenc que és corrupció. El que passa és que la paraula corrupció tècnicament en el Codi Penal com a tal no existeix, però jo crec que políticament corrupció és tot allò que aparta la política, òbviament dintre d'un àmbit d'il·legalitat, que aparta la política dels paràmetres d'interès general i de legalitat. I una persona com vostè, que ha lluitat tant contra la corrupció en les legislatures del Partit Popular, com ha viscut assumptes com el de Crespo Gomar o el de l'operació Alqueria? Doncs els he viscut amb preocupació, perquè jo crec que afortunadament, a més, afortunadament, hem aconseguit una cosa, i és que la societat sigui molt més exigent en la decència dels càrrecs públics. I això és molt important, perquè tampoc haguérem aplegat a la situació de corrupció generalitzada si no hi haguera hagut una certa, no dic connivencia, però sí una certa comprensió
per part de la societat de, ai, total, tots els polítics furten. No, mire, no. Ni tots els polítics furten, i és que ningú polític deu de furtar. Entonces, en el cas de l'Alqueria, pues, encara a l'expectativa, perquè el secret de sumari tampoc permet saber molt més de lo que sabem. Sí que crec que la reacció ha sigut molt diferent a com quan governava el Partit Popular, perquè el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, va presentar la seva renúncia pràcticament immediatament, i això és un salt qualitatiu respecte de l'anterior, no? Que allí se pegaven en l'octit i a les cadires, no hi havia manera de manejar-los. I ara, pues, bueno, a l'espera de què és el que n'hi ha darrere d'aquest secret de sumari, no? Que tampoc te permet pronunciar-te molt. Jo sempre he dit que la línia ètica no l'haurien de marcar els tribunals. La ètica va més enllà dels tribunals. N'hi ha coses que no són ètiques, no? I a lo millor són legals, no? Mentir, pues no és il·legal, però és lleig en política, és molt lleig i no s'ha de fer, no? No sé, que te regalen el màster, pues igual no és il·legal, encara que s'està investigant, però igual no és il·legal, però és lleig, no? Perquè si tu ja vas mentint i dius que tens un màster i no tens un màster, sinó que tens una altra cosa, no? Que eres hijo de papá o hijo de PP i entonces te regalen el màster, no? Perquè, claro, perquè abans la carrera els hijos de papá li els regalaven, no? Però ara també els hijos del PP. Aleshores, claro, és lleig. Jo en altres països o te pillen plagiant una tesi doctoral, la gent dimitix, no? I no és il·legal, però és lleig, no? Però, per exemple, jo poso l'exemple de l'alcalde de València, no? Pues el PP li posa una denúncia, perquè el PP ara mos està denunciant a tots, a mi també me denunciaren i s'arxiva. El PP posa una denúncia i després dient, té que dimitir, home, pues no. Perquè el PP posa una denúncia, a més sense fonament, que quan s'arxiva el jutge diu, oiga, és que això no té fonament, pues claro, perquè algú tinga l'estratègia de la tinta del calamar i fer veure que tot el món és igual, quan no és veritat, perquè després els jutges ho veuen i diuen, che, això, per l'amor de Déu, arxivese, pues imagínense que l'alcalde de València haguera dimitit, i llavors el jutge haguera dit, però d'on van? Entonces s'ha de mesurar molt, no? Vull dir, imputació no té que portar necessàriament com a correlat una dimissió, i a vegades un fet que no és il·legal hauria de comportar una dimissió. Qui pensa que ha sigut la X de la corrupció a la Comunitat Valenciana? El PP, com a conjunt. Com a conjunt. Qui s'ha beneficiat com a conjunt del Partit Popular? Perquè els ha permès perpetuar-se en el poder, amb una gestió, a més, nefasta i caòtica. Jo, per exemple, a mi quan me pregunten què és el que m'està sorprès, com podien governar? Si és que quan aplegàrem nosaltres no estaven ni les bases de dades dels e-mails fetes pels ajuntaments. Que dius que això no és una qüestió d'ideologia, ni de dretes ni d'esquerres. Tindre els e-mails és una cosa per a poder comunicar-se, no? Que jo crec que l'únic que organitzaven bé era la cosa de furtar. Això sí que ho tenien ben organitzat. La trama corrupta, això sí que anava sota cavall i rei. Però les conselleries, ahir mos hem trobat un caos que hem tingut que posar ordre, llevar les ruïnes i començar a construir una vegada haver netejat tot, no? I per tant jo crec que els grans beneficiats és l'estructura que està podrida en el seu conjunt, no? Una persona a l'altra persona a l'altra persona. Clar que col·lateralment, mentre se beneficiava l'estructura, doncs anaven caigent, no? Les cosetes, doncs per este no sé quants milions, que se du a no sé quin paradís fiscal, per l'altre un regal de no sé què. Doncs ahir sí que hi ha molts exemples, no? Per a criticar. Deia sí. Isabel Bonich, bueno, els feia alguna crítica al govern valencià d'este moment, sense sí. documentació, sí, sense sí. cap exemple. Alguna autocrítica per part vostra, amb exemples? Sempre se pot fer més, no? Jo crec que sempre se pot fer més. Me costa trobar, perquè aquesta pregunta també mos la fan molt, no? En les membres que tenim, me costa trobar un punt que puguem dir algo així molt concret, no? Igual, no sé, tindríem que haver començat probablement, no? Canviant alguna normativa que ens va impedir ser més àgils en els temes de la gestió de personal o de la gestió de recursos públics, etc. No? Algunes normatives que potser teníem que haver canviat el primer any, no? Però ahir també jugàvem amb que en la pràctica és quan veus quines són les coses que t'estan entrebancant, no? I quines són les coses que tens que canviar.
i això també vas aprenent-ho, no? Sens dubte, nosaltres hem après molt en el govern, no? Sí, probablement d'haver-ho sabut on estaven els talons d'Aquiles, haguem anat primer a això, però també és de veres que a toro passau macho seguro, no? I ara ho veig amb molta més perspectiva. No? Parlant de passat, de coses passades, les samarretes formen part del passat, ha dit en alguna ocasió. Per què? No, bueno, jo no he dit mai que formaren part del passat, el que he dit és que de moment no sentia la necessitat de posar-me-les, però que el dia que jo sentira que ja havia necessitat de posar-se una samarreta o que algú necessitara que jo me posara una samarreta, jo me la posaria, no? Si se'm posara una avui en dia, esta setmana, esta setmana passada, quin missatge tindria? Ai, seria, bueno, no sé, però probablement seria un missatge d'estos de... Tinc una de Gandhi, no?, molt bonica, que diu ojo por ojo y el mundo se quedará ciego. Igual me posaria això. Veiem ara quines han sigut les camisetes que ha mostrat vostè a les Corts Valencianes i aquests missatges. Esta camiseta amb Camps com a protagonista va expulsar Mònica Oltra del ple de les Corts Valencianes. Deje usted de ofender a la primera, a la institución, que es la Generalitat, y le pido que se retire la camiseta. La camiseta imitava els cartells de crida i cerca de delinqüents americans i apareixia la cara de l'aleshores president de la Generalitat, Francisco Camps, amb la llegenda en anglès «Es busca només viu». I l'expulso del pleno. Va ser només esclatar el cas Gürtel. Camps s'enfrontava a una sessió de control en la qual es tractaria l'assumpte, però Oltra es va assabentar que no compareixeria perquè estava als Estats Units i per això va utilitzar el llenguatge nord-americà. Le llamo al orden por primera vez. Una altra expulsió es va guanyar a pesta altra camiseta on es podia llegir «No nos falta dinero, nos sobran chorizos». Arran d'este moment, l'aleshores president del Parlament, Juan Cotino, va impulsar una norma per a prohibir les samarretes reivindicatives a les Corts Valencianes. Oltra va començar a fer-se molt coneguda per les seues camisetes i a rebre'n d'altres ciutadans que volien que els ajudara a visibilitzar altres causes. Es va atrevir a presentar-se en Canal 9 al debat electoral de 2011 amb una samarreta que apel·lava el canal directament. Perquè hem trencat el Guantánamo informatiu que és esta televisió pública. I ella mateixa va ironitzar quan en un enfrontament amb Rafael Blasco pel cas ONG li va dir «La camiseta meua me l'ha pagat jo!». No com alguns tratges. Però a les portes de les últimes eleccions autonòmiques afirmava en premsa que les samarretes ja eren cosa del passat, quan li tapaven la boca. Esperem que a punt no es convertisca en el Guantánamo informatiu. Ara en parlarem amb la nostra taula, que ha seguit espectant la nostra entrevista i tindran oportunitat, com no, de preguntar a la vicepresidenta. Joaquim Ferrandis, subdirector d'informatius d'A Punt Media. Bona vesprada. Julia Ruiz, periodista de política del diari Levante. Hola. Què tal? Sergi Pitarc, del diari Puntes. I Eduard Tureña, cap d'informatius de Onda Cero, Comunitat Valenciana. Bona, bona vesprada. De seguida passareu a preguntar, companys i companya, però abans és el torn de l'oposició. Per això tornem a Torrent. Allí ens espera Maria José Català, diputada del Partit Popular a les Corts Valencianes. Benvinguda de nou, senyora Català. Quina és la seva pregunta per a la vicepresidenta Oltra? Bueno, jo havia fet una pregunta molt clara, donat que avui la vicepresidenta ha estat una hora parlant amb el president Puig. La meva pregunta era si el president Puig finalment anava a recolzar la iniciativa de la senyora Oltra de posar la comissaria especialitzada en el centre 24 hores o per contra anava a recolzar la iniciativa de la consellera Bravo, evidentment posant la comissaria especialitzada en la ciutat de la justícia. He escoltat en l'entrevista que no ha sigut un tema que hagi parlat el senyor Puig i la senyora Oltra. Me pareix sorprenent que en les dades que tenim de violència de gènere, que som la tercera comunitat de tot el país en el primer trimestre de l'any 2018 de casos de violència masclista, en un cas molt recent d'assassinat i en un tema tan clamorós com és aquest, en el que no és una qüestió de cultura democràtica, és una qüestió de rifirrafe públic entre dos conselleres en la que una li diu a l'altra, Oltra, a Bravo, se ha saltado a la torera el pacto valenciano de violencia de género. Jo crec que això no és una cosa de debat de cultura democràtica, és una qüestió de ruptura absoluta d'un govern. M'estranya molt que no s'hagi parlat d'això. I si no s'ha parlat d'això i tampoc s'ha parlat de l'adelanto de les eleccions, jo em pregunto de què ha parlat la senyora Oltra i el senyor Puig este matí. No sé si s'hauran comptat les vacances. La vicepresidenta respon.
Bueno, no sé muy bien si ni hay una pregunta, ¿no? Se pregunta de què hem parlat, pues jo he dit també la entrevista, hem parlat del debat de política general, de l'inici de curs, de les prioritats que tenim per a lo que queda d'any i la primavera de l'any que ve, de lo que és la priorització dels projectes de llei que tenim en marxa, dels pressupostos i el calendari dels pressupostos, i per tant, bueno, pues hem parlat de moltes coses. I en tot cas la primera pregunta també jo crec que va més dirigida al president que a mi, i com que l'oposició sempre té la possibilitat de preguntar en els corts al president, estic convençuda que el president li contestarà. Satisfeta en la resposta, senyora Català? Bueno, la veritat és que no estic gens satisfeta, perquè no me crec en absolut que l'assumpte d'entre Oltra i Bravo no hagi de la conversa, ni tampoc la qüestió de l'adelanto de les eleccions, pues ni totes les qüestions que han eixit arrel de l'objectiu dèficit, l'enfrontament públic entre la secretària autonòmica i el conseller d'Hisenda, l'enfrontament públic en Twitter entre la consellera Bravo i la consellera Oltra, que el senyor Mata diga que aquestes coses són coses de marujeo de verano, en una referència, jo pense, totalment masclista a una discussió entre dos conselleres, però evidentment la senyora Oltra ja tindrà oportunitat de plantejar-nos aquestes qüestions. També m'agradaria saber per què la vicepresidenta, ja que havíem sol·licitat que ella comparegui en Diputació Permanent per tres qüestions fonamentals, una dada, 31% de valencians en risc de pobresa o exclusió social, segons l'última enquesta de l'INE de condicions de vida de l'any 2017, una segona data, 25.200 valencians esperant la valoració de la dependència o esperant rebre la prestació de la dependència, segons els datos de l'IMSERSO a 30 de juny de l'any 2018, que són els últims publicats, i també les qüestions vinculades amb violència de gènere. En aquesta xifra som la tercera comunitat en tot el país en la taxa més elevada de víctimes de violència de gènere. Havien sol·licitat que ella comparegui en Diputació Permanent. No obstant, el president sí que va comparèixer per explicar les qüestions vinculades amb l'incendi a Llutxent, però ella no s'ha volgut acceptar la seva compareixença. M'agradaria saber si ha sigut ella la que no ha volgut acceptar-ho, si va comparèixer en algun moment i va donar la cara en aquestes qüestions, que són dades molt clares i irrefutables, i m'agradaria saber què pensa sobre aquestes tres qüestions. Deixa'm la cola, senyora Català, la convidem i li respon la vicepresidenta així en la taula. Moltíssimes gràcies per participar, està esperant el nostre programa. Respon la vicepresidenta. Vaig pas per pas, jo sempre que les Corts me quidren vaig, i per tant, de fet, tinc compareixences pendents, entre altres coses en igualtat, per a parlar de qüestions com la violència de gènere, però ha estat molt de temps sense reunir-se una comissió que depenia de la seva convocatòria, precisament d'un membre del Partit Popular, però en qualsevol cas, jo cada volta que les Corts me quidren, ahí estaré, i vaig a fer algunes precisions. No és que tinguem més casos de violència de gènere, el que tenim és més dones que denuncien. Hem pujat un 60% les dones que denuncien, però això no significa que n'hi hagi més casos de violència de gènere, sinó que hem aconseguit precisament l'objectiu que teníem, que era amb l'ampliació de personal i d'horaris dels recursos que atenen a les dones en els centres 24 hores, havent doblat els infodones per tota la nostra comunitat i havent arribat a més municipis que abans no arribàvem, que hem aconseguit que més dones que estan en una situació de violència de gènere, que estan en una situació de maltracte, s'animen a denunciar, perquè estem treballant en elles i convencent-les per a que denuncien. Aleshores, això, la senyora Català s'hauria de donar compte que és una bona notícia. No és que a la Comunitat Valenciana n'hi hagi més maltracte que a una altra comunitat. El que s'està és treballant per a incrementar el número de denúncies, per a poder protegir a les dones i posar més facilitats a l'hora de denunciar. Exactament, i posar els agressors on han d'estar, que és en la via judicial. Respecte de les xifres de dependència, la veritat és que les plataformes de la dependència ja ho han dit alguna volta, que li ho han dit al Partit Popular directament, que en aquest tema de la dependència haurien de callar per a sempre. En aquest moment tenim de 9.000 persones en llista d'espera, de 9.300 persones en llista d'espera. Quan nosaltres vam arribar al govern, en juliol del 2015 hi havia 46.000 persones en llista d'espera. Ara n'hi ha de 9.000. Però, a més d'aixes 46.000 persones que n'hi havia en aquell moment en llista d'espera, el temps mitjà d'espera era de 4 anys i mig.
O sigui, el que de mitjana esperava la gent per a rebre la dependència era en 4 anys i mig. I en aquest moment tenim de 9.000 i la mitjana d'espera és d'un any i 3 mesos. Vull dir que la diferència quantitativa i qualitativa de la llista d'espera està ahí. Per tant, i abans també ho preguntava el senyor Woodward, i nosaltres sí que esperem acabar en la llista d'espera de les persones que estan esperant la dependència en aquesta legislatura. És de veres que probablement ara repuntarà un poquet, perquè des de l'1 de gener del 2018 el sistema ja funciona municipalitzat i per tant ara el que tenim és que els expedients del 18 estan anant més ràpids que del 17 i aleshores nosaltres el que anem és reforçant. Això és com un tapó, imaginen-se una tuberia i n'hi ha un tapó. Bueno, pues el tapó té que passar per tots els llocs fins que al final s'expulsa, no? I entonces nosaltres què anem fent? A mesura que el tapó avança, anem reforçant per espentar aquest tapó. Però jo sí que estic convençuda que l'expulsarem en aquesta legislatura, que podrem estar en llista d'espera zero o en una llista d'espera anecdòtica, que des de luego la gent tinga resposta en els 6 mesos que marca la llei i estem en aquest camí, no? En aquest moment ja n'hi ha poblacions, ja n'hi ha més de 600 expedients que s'han resolt en els 6 mesos que marca la llei. És la primera volta en aquesta comunitat que a una persona se li dona una resposta abans que passin els 6 mesos. Anem a Dénia i ens espera Toni Woodward, diputat de Ciutadans al Parlament Valencià. Quina és la seva pregunta, senyor Woodward? Ja ha contestat la vicepresidenta assumptes relacionats amb la dependència. També li donem l'oportunitat, si vol fer una altra pregunta. Sí, bueno, yo he estado escuchando a la contestación de la vicepresidenta, de Mónica Oltra, pero sí que es verdad que nadie pone en duda el trabajo y el esfuerzo que se ha realizado en el tema de la dependencia en la Comunidad Valenciana en estos últimos 3 años. Pero también son noticias esperanzadoras, es verdad, en las listas de espera, pero digamos que los problemas continúan, como bien ha remarcado la vicepresidenta. Los datos que tenemos a fecha del 2018 son preocupantes para nosotros, aunque se está trabajando bien, pero son muy preocupantes porque es verdad que se han incrementado mucho las nuevas solicitudes y las listas de espera, pues en los últimos 2 meses han incrementado, no han disminuido, y para nosotros eso es algo preocupante, y por eso venía la pregunta para saber si iban a poder acabar con lo que es las listas de dependencia como era la promesa. Son 20.000 personas las que están en una situación grave en la Comunidad Valenciana y las que quieren una respuesta de una administración como es la de la Generalitat Valenciana. También es verdad que el modelo que se ha escogido es el modelo de dependencia low cost, que nosotros tampoco estamos al 100% de acuerdo en el mismo. Somos la tercera comunidad con más ayudas a los cuidadores no profesionales, en este momento 20 puntos por encima de la media nacional. ¿Y esto qué son? Son ayudas irrisorias para un familiar que está cuidando al dependiente, al familiar que muchas veces no tiene ni la cualificación profesional. Entonces también me gustaría, ya que me dais la oportunidad, es preguntarle realmente cuál es el plan que tiene el Consejo para poder ofrecer una atención a la dependencia de una forma profesionalizada y de calidad en estos momentos. Yo con esto me sentiría más que satisfecho. La vicepresidenta respon. Molt bé. Bueno, jo vull agrair-li al senyor Woodward que reconega que s'està fent un bon treball en dependència. Ells ho saben perquè, a més, aquesta és una altra manera de fer oposició i és reconeguent el que s'està fent bé i també ajudant a millorar el que es pot millorar. Per tant, jo sí que li vull agrair que almenys estigui informat i sàpiga del que està parlant, no com altres voltes que hi ha altres tipus d'oposició que no saben del que estan parlant. És la primera volta que hem arribat a 70.000 persones dintre del sistema. Quan nosaltres aplegàrem en juliol del 15 n'hi havia 40.000 dintre del sistema. El senyor Woodward se refereix en el tema low cost, se refereix a que n'hi ha molts cuidadors en l'àmbit familiar, persones cuidadores en l'àmbit familiar. Molt bé. I és cert que estem per damunt de la mitjana i que la llei, de fet, la llei d'autonomia personal i atenció a les persones en situació de dependència diu que això deu de ser un recurs subsidiari, que primer s'ha de primar els recursos professionals. Però ahir, en els anys que tenim que porta la llei, hi ha un tema, i és que molta gent vol quedar en sa casa i que es cuiden els seus familiars. I demanen això. I que la gent també té quan ompli la sol·licitud de dependència, ompli les seues prioritats. I n'hi ha jurisprudència del Tribunal Suprem
que diu que no se pot obligar a una persona que a lo millor no vol un recurs residencial i vol que la cuiden en casa a que se'n vagi a una residència. A no ser que estiga molt, molt, molt justificat des del punt de vista mèdic, professional o de salut pública. No? Per tant, el que tenim en aquesta comunitat és moltíssima gent que demana els cuidados en l'entorn familiar, que es diu. Sàpiga, senyor Woodward, si no ho ha llegit en els mitjans, que en l'últim seminari que tinguérem del Consell, precisament un dels objectius de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives és fer tot un programa de treball amb les dones, perquè majoritàriament són dones, no ens enganyem, les cuidadores, que siga formació per a professionalitzar a les cuidadores en l'entorn familiar, de manera que, a més, després també siga una eixida laboral quan elles han acabat de cuidar el seu familiar i puguen acreditar aquesta formació per a cuidar professionalment a una altra persona. No? Este és un dels projectes que tenim per a este semestre, junt, a més, en la reivindicació que li hem fet al govern d'Espanya i que la ministra Montón, jo estic segura que té ella en la ment i que va dur a terme, que és tornar les cotitzacions a la Seguretat Social a les persones cuidadores de dependència que en el 2012 el senyor Rajoy, d'un decretazo, se carregà d'una manera absolutament infame, perquè moltes d'aquestes dones s'havien deixat els seus treballs sabent que anaven a cotitzar per a cuidar els seus familiars. Jo crec que en aquesta triangulació, i és que tornen les cotitzacions, i això és una cosa que jo crec que el govern d'Espanya ha de posar en marxa, tornar les cotitzacions a les persones cuidadores, el pla de formació que anem a posar en marxa, permet i ser cuidador professional també, encara que siguin familiars. I després també dir-li que vostè sap que en el 2018 estem implementant el servici d'atenció a domicili, que no existia per públic de la Generalitat en aquesta comunitat, en les poblacions d'entre 10 i 20.000 habitants que van a tindre aquest servici públic d'atenció a domicili, que també és una manera d'afavorir l'autonomia i de donar suport professional en l'entorn familiar. Toni Woodward, diputat de Ciutadans a les Corts Valencianes. Moltíssimes gràcies també per plantejar esta vesprada les seues preguntes a la vicepresidenta. Dale, muchas gracias a vosotros. Sí, fem una primera ronda de preguntes. Company Ximo Ferrandis, fes la primera. Què tal? Vicepresidenta, m'agradaria preguntar-li, arran del debat que ha hagut en les últimes setmanes, hi havia dues qüestions. Una, les discrepàncies en la Conselleria de Justícia, i l'altre, el tema del finançament. M'agradaria preguntar-li si aquesta escletxa que s'ha obert i que s'ha vist públicament respecte a la qüestió del finançament autonòmic i del sentit del vot del Consell en el Consell de Política Fiscal i Financera pot fer-se més gran en el debat de política general que tenim en un parell de setmanes. No, en el debat de política general estic convençuda que no, perquè en el debat de política general anem a fer un balanç d'aquests 3 anys, anem a plantejar els objectius del que queda de legislatura i també de la legislatura que ve. Jo crec que el que ja s'ha de començar a avançar és aquests projectes a llarg termini, que són la següent legislatura, on ja podem fer aquestes polítiques que jo anomeno 100% botàniques, no? Perquè realment, com deia Adés en l'entrevista, hem hagut de desescombrar tota la ruïna que havia deixat el PP. No només la ruïna a nivell de corrupció i de saqueig, sinó també la ruïna de mala gestió, de males pràctiques, de que hi haguera un caos en el que són els processos més normals, administratius, etc. Tot això ja no ho tindrem la legislatura que ve, o almenys ja no serà tan acusat, no? O les sentències, que de repente cau una sentència i que te diu que has de pagar 10 milions d'un pufo que va fer la senyora Bonich, o d'un pufo que va fer la senyora Català, o d'un pufo que va fer el senyor Cotino, no? Tot això, com ja no estarà, o almenys ja serà menys, ja podem treballar un poquet sobre net, no? I ahir, jo sempre poso com a exemple, no? En aquest moment, clar que estem parlant de que la gent que ens queda en llista d'espera de dependència entren dintre del sistema. Però quan els tinguem dintre del sistema, no? Ja sigui en sa casa, en un centre de dia, en una residència, el següent què és? Què passa dintre de la residència? No? Perquè la vida d'una persona només és estar calenteta, segura, menjada i neta. Hi ha moltes més necessitats humanes que tenim, no? Necessitats culturals, espirituals, físiques, d'afectes, d'expressió, de sobre això vull treballar, no? Una vegada lo bàsic, perquè el que no era lògic és que la gent estiguera fora de la protecció social. Una vegada lo bàsic estiga fet, anem a veure què passa, no? O un altre exemple, en educació.
claro que has de llevar els barracons i els xiquets tenen que tindre un col·legi digne, una infraestructura digna, no dic de lujo, però sí digna. Una vegada ja hem acabat els barracons, què anem a fer? El 100% botànic, què passa dintre de l'aula? Com ensenyem millor? Com innovem? Com fem que els xiquets aprenguin però a més se ho passen bé? No? Que ja és un pas més, que ja és la transformació realment, no? Perquè ara estem encara en el rescat de les persones. Necessitaran finançament. Necessitarem finançament i ahir té que haver un pas ja decidit del govern d'Espanya, no? I això és un poc també el que havia tingut esta distint lectura, no? Que havien fet les dues parts del govern del Botànic, que havien fet distintes lectures, i és que esta comunitat és una anomalia democràtica. Som l'única comunitat pobra d'Espanya que paga quan hauríem de rebre diners, perquè som un 11% més pobre que la mitjana espanyola. El que passa és que així tota la vida s'han pensat que llogaven els gossos en llonganisses, si no és veritat, les xifres canten, i per tant hauríem de ser una comunitat que rebera suport, no que pague a comunitats més riques, perquè si no és una sangria que no s'acaba mai. I què passa quan hi ha infrafinançament? Que no se garanteixen igual els drets. No hi ha les mateixes oportunitats un xiquet o una xiqueta que viu a la Comunitat Valenciana que un xiquet o una xiqueta que viu en un territori que sí que està ben finançat. I això trenca la igualtat. I això jo entenc que no s'ajusta a lo que hauria de ser un estat espanyol que afavorís la igualtat d'oportunitats i de drets dels ciutadans, visquen on visquen en Espanya. Julia Ruiz. Hola, buenas tardes. Vicepresidenta, la he estado escuchando y me ha resultado muy contundente cuando ha descartado que se vaya a producir un adelanto electoral en la Comunitat Valenciana. Pero bueno, teniendo en cuenta que esto es una prerrogativa del president y también usted ha dicho que no ha hablado de este tema hoy concretamente, me gustaría saber por qué está tan segura y si esto no responde más a un deseo suyo de compromís o un convencimiento, a una convicción que tiene porque tiene información de la que carecemos los demás. ¿Por qué está tan segura de que eso no va a producirse? Bueno, no, esto no va tan per el desig, ¿no? Y a mí los desitjos van per un altre costat, ¿no? Eso es una cuestión política. Y aleshores, yo estoy tan segura porque políticamente no es raonable convocar elecciones. Porque tenim molts projectes encara que si se convoquen eleccions anticipades és com si aquests dos anys de treball, no del govern només, sinó de col·legis professionals, sindicats, patronal, entitats de tot tipus, els propis professionals dels serveis socials, per exemple. Poso aquest exemple que em podria posar en molts altres, no? Que han estat 2 anys treballant, aportant. Si s'avancen eleccions, això se queda en res. Hauríem d'explicar moltes coses, no? I és difícil explicar com menyspreix el treball de persones que altruïstament han oferit el seu temps per a col·laborar i co-decidir en el Botànic i aquest canvi de paradigma, i aquest canvi social, i aquest canvi polític tan profund que hem fet en aquesta comunitat, i després dir, bueno, pues mira, pues lo que heu fet, pues quasi que ho apunteu en la paret que no va servir per res. Això és molt difícil d'explicar, políticament no té sentit. Som el govern més estable de la història democràtica de la Comunitat Valenciana. Per tant, no hi ha cap raó que justifiqui l'avanç electoral. No obstant, és cert que és una prerrogativa del president i la meva seguretat se basa en la lectura política que faig d'això. I que avui no hagin parlat no té més raó de ser que és que nosaltres ja havíem parlat d'aquest tema i per a nosaltres, entre nosaltres dos, estava tancat. Entonces, quan un tema està tancat entre dues persones no tornes a remeure la botifarra, no? Perquè no cal, perquè ja està. Perquè si n'hi ha algun canvi respecte a el que parlàrem, per un costat o per un altre, doncs el que vaig a plantejar un canvi ja li diu a l'altre, però si no, estem remenegant sempre el mateix. No? Les fricciones no poden ser un motiu del Botànic, les fricciones dintre del Botànic. Sí, podem dir friccions, li podem dir friccions, no? Però jo insistís que en la idea de que l'altre dia, en el diari precisament, puntes, publicava Adolf Beltrán, feia referència a una frase de Freud, jo, com saben, m'agrada molt, publicava una frase de Freud que deia si dos sempre estan d'acord és perquè un pensa per els dos. Entonces, clar, és que aquí pensem cada un en el nostre cabet i a vegades no estem d'acord. I a vegades sí que estem d'acord, la majoria de vegades estem d'acord, a vegades no estem d'acord. I entonces el que fem és parlar i arribar a un acord. Entre aquest punt i aquest punt, ahir enmig segur que n'hi ha un punt on ens trobem. Ara bé, hem de parlar-ho. Claro, si
el que no se produeix és aquest diàleg, ahí és on xirria la cosa. El que no estem acostumats tant és a veure-ho, a sentir-ho públicament. Pues no? Hem d'acostumar, no? Sergi Pitar. Jo volia preguntar-li un altre punt de desacord. En este cas és un desacord entre administracions i entre partits, no? Els centres de menors han sigut un objectiu, no? La gestió de centres de menors ha sigut molt criticada per l'oposició, sobretot pel PP. La seva conselleria ha intentat desmassificar els grans centres de menors per a fer centres de menors xicotets. I hi ha un cas molt, molt sintomàtic, que és el de Paterna, que està governat amb una coalició, però alcaldes del Partit Socialista, i que ha bloquejat obertament l'apertura d'un centre de menors a un barri, diguem, acomodat. Ha hagut una fricció molt important en la conselleria. Vostè l'ha decebut que un alcalde socialista estigui impedint la implantació d'un centre de menors? Jo torno al mateix, no? Moltes voltes preferís manejar-me en el plano de lo polític, no de lo emocional. No? Les decepcions, l'alegria, la tristesa, és un plano emocional que preferís plantejar-ho en termes de dialèctica política, i en aquest sentit sí que em sembla com a mínim sorprenent que l'alcalde de Paterna prenguera aquesta decisió. El que sí que vull posar en valor, i en aquest sentit ahir sí, també incloc el plano emocional, és l'orgull que m'ha produït els veïns i veïnes de la zona i les distintes entitats i associacions que han recolzat que s'ha obligat aquest centre per a xiquets i xiquetes, que recordem que són xiquets i xiquetes en desprotecció, que l'únic pecat que tenen en aquest món és que o no tenen pares o els seus pares i mares són perillosos per a ells, els han maltractat. Este és l'únic pecat que tenen. Em sembla molt irresponsable que el Partit Popular s'hagi posat en pancartes amb Espanya 2000 per a dir que no volen a aquests xiquets. Quina societat som, que els xiquets que més han patit perquè o no tenen família o la família que tenen és un perill per a ells, com a societat els diguem no vos volem, i després igual mos estranyarà que ens facin trastades quan siguin majors, perquè s'han sentit rebutjats per tota la societat. I sí que sembla sorprenent que un alcalde socialista hagi pres aquesta postura i s'hagi alineat d'aquesta manera. No obstant, jo vaig parlar amb ell, estava diguem, en voluntat de reconduir la qüestió. La qüestió en aquest moment, l'abogacia de la Generalitat l'ha dut als tribunals i també estem a l'espera de que digui... Però continua paralitzat el centre, no? Que continua paralitzat el centre, no? Sí, sí, en principi està fins que els tribunals diguen si s'alça la suspensió. Eduard. Sí, jo volia preguntar-li per l'entrevista d'este matí. Primer, fer un comentari, dona molt de què parlar d'aquesta entrevista, probablement perquè després de l'entrevista no l'han explicada. Ara ha vingut així la vicepresidenta a explicar-la. Li volia preguntar també una altra cosa, i estic d'acord amb el que deia Maria José Catalán, no entenc molt per què no han parlat d'aquesta qüestió, d'aquesta discrepància amb Gabriela Bravo, més enllà de la importància que té una discrepància tan clara i en paraules tan fortes entre dos conselleres, també per la implicació del govern central. I sobre aquest últim punt li volia preguntar especialment la nova relació amb el govern central, que inevitablement crec que canvia també les relacions entre Compromís i el PSPB, entre la vicepresidenta i el president. La pregunta és clara, en vindran més com aquestes, com la de la condonació de part del deute de la Marina, com la que es presenta una oficina en València i no ho sàpiga la responsable del seu departament? Bueno, en tot cas, això se li ha de preguntar a qui ho ha fet. Té por que en vinguin més? No m'agradaria, me preocuparia. Por no en tinc. La por tampoc és bona consellera quan una està en política. Por no en tinc, però me preocuparia, no m'agradaria. I òbviament hi hauria conseqüències, no? Perquè quan hi ha un acte, n'hi ha un acte a renglo seguit. I, per tant, no crec que torni a passar. El tema de l'oficina de denúncies, que no és una comissaria, és una oficina de denúncies, a més el nom és més amable, no? Que se resoldrà en l'àmbit competencial de cadascú, veritat? I per tant, no és una qüestió que al president se li vaig posant aquestes coses perquè són qüestió de gestió ordinària. Jo tinc moltíssims projectes que si tots tinguin que saber-los el president no donaria per una altra cosa, més que atendrem a mi. Aleshores, això es resoldrà en l'àmbit competencial de cadascú i en els termes en què s'està treballant aquesta qüestió. I de fet jo en Requena, l'altre dia, en la Fira del Vi,
vaig coincidir amb el delegat del govern i ens vam emplaçar ara en setembre a veure'ns precisament per a parlar d'aquest projecte i altres més que tenim entre mans, sobretot en aquesta matèria de violència de gènere, que com dic la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives és la competent, no?, per a tractar-ho. I se presenta, quines serien aquestes conseqüències? Bueno, pues que quan se repetís un... Jo és que crec que això ha sigut una qüestió puntual, val? I que estàvem en agost o, i tal. O dos. Dos qüestions puntuals. En el mateix dia? En el mateix dia. Pues estava el dia de Gaidó, no? Podia haver sigut 13, no? Estaria el dia de Gaidó. Ah, pot ser lluna plena. Lluna plena. Estàvem a punt de lluna plena. Igual ens entró ahí un poc de licantropia, qui sap. Però que políticament jo entenc que això ha sigut una cosa puntual. Si se donara com a, diguem, com a quotidianitat política, aquesta manera d'actuar, n'hi hauria conseqüències, perquè, òbviament, si som dos i un només pren la decisió per els dos, pues la primera conseqüència és que dius, bueno, cariño, tenemos que hablar, no? No és això, clar, per això que... la companya Julia Ruiz li preguntava per què deixa seguretat tan clara que no hi hauria avançament electoral, perquè clar, les conseqüències quan dos no van bé normalment és que cadascú no, fa, és que sí fa que camí, no? Bé. És que sí que anem bé, és que no sé, però la veritat és que igual tot és una bassa d'oli en este món, però fins la gent que més se vol de vegades quan se baralla i nosaltres ni ens hem barallat, de moment l'únic que hem dit és això està lleig, no ho facis, no prengues decisions unilaterals perquè som dos, no? I la reacció ha sigut bona, per tant, per què estic tan segura que no passarà? Perquè no tenim dret a que això isca mal. Perquè quan una cosa funciona, i jo crec que aquest és el millor govern que ha tingut aquesta comunitat, també en la història de l'autogovern, no tenim dret a privar els ciutadans i ciutadanes d'un bon govern com és este. I per tant, les coses, quan hi ha una qüestió per damunt, un principi per damunt, diguem, un valor que està per damunt, i és que no tenim dret a privar els ciutadans i ciutadanes d'un bon govern com és este, tot sent parella. I pots tindre un traspiés? Pots tindre un traspiés. Però no deixa de ser una anècdota, no? I jo estic convençuda d'això, que ara millor m'enganye. Bueno, pues si m'enganye ja ho revisarem. Aquí 54 minuts de la vesprada. Li agraïm a la vicepresidenta Mònica Oltra, que encara estiga en el nostre programa en Apunt Directe, en la seva primera aparició en la televisió d'Apunt. Sí, i ara anem a encetar el bloc d'actualitat parlant de Catalunya perquè Albert Rivera i Inés Arrimadas han retirat avui llaços grocs en un poble de Barcelona i esta vesprada participen en una marxa en la capital catalana en suport de les persones que lleven estos símbols. Abans, Inés Arrimadas ha estat en Catalunya Ràdio i anem a recordar què és el que ha dit sobre els llaços grocs. Els llaços grocs mosseguen? Els llaços grocs mosseguen? O sigui, són inofensius, en principi, els llaços grocs, no? Ocupar l'espai públic en símbols polítics? No. Això és un atac a la llibertat de les persones que no comparteixen aquesta ideologia. Però els llaços grocs generen violència, pregunto, Jo no he dit això. No, pregunto, no, pregunto. Els llaços grocs no són persones, O sigui, tu els poses on vulguis, o sigui, no mosseguen. Mm. No. El problema és quan un govern de la Generalitat i governs locals volen animar a la població a ocupar l'espai de tots amb un símbol que és només d'una part. I això és molt, molt clar, és a dir, els carrers, les platges, les places són de tots. No són només de la gent que té un símbol polític determinat. Alguns veïns tornaven a posar els llaços que altres veïns havien retirat. Què li sembla esta guerra? Jo la veritat és que ho veig amb molta preocupació, no? I amb molta desolació. Perquè això és una qüestió que porta enquistada, que portem 6 anys ja en aquesta qüestió, absolutament sense eixir d'aquesta dialèctica que ara pareix. En el fons, fixen-se que a mi el que em sembla és que lleven i posen els llaços és un símbol de que volen expressar una postura política, tant uns com els altres. En el fons, què estan... tant ara Inés Arrimadas i Albert Rivera, no? com diguem, els partidaris de la independència, que estan expressant en aquestes accions, que volen expressar una opinió política. Com no s'ha pogut fer, com se fa això en democràcia, de manera normalitzada, que és que quan uno vol expressar la seva opinió política, fica una urna i fica una papereta a dins, i els que volen la independència posarien que volen la independència, i els que no la volen dirien que no la volen, val? Què estem fent?
llevar i posar llaços, a veure qui lleva i posa més llaços. En el fons estan comptant-se. En el fons estan comptant-se. I dius, i si teniu necessitat de comptar-se, tant els del sí com els del no, per què els polítics que esteu gestionant això no mireu si n'hi ha una manera de pactar una forma de comptar-se que no duga finalment a una confrontació, perquè quan uns posen i els altres lleven, en acabant tindrem tan gana. Que també me sembla a mi, per lo que estic sentint en les últimes setmanes, que és el que alguns estan buscant, que n'hi haja tan gana. N'hi ha gent, n'hi ha polítics profundament irresponsables que el que estan buscant és que la situació sigui violenta. I quan una situació s'enquista i una situació política no se li busca l'eixida democràtica que en un país civilitzat se li busca, que és sentar-se, parlar, quines són les diferents opinions, si realment n'hi ha necessitat de saber quin és el suport que en Catalunya n'hi ha a una postura i a l'altra, perquè crec que els dos parts no estan respectant a l'altra part. Jo crec que els del sí no estan entenent que n'hi ha molta gent en Catalunya que encara que no porti un llaç, no vol la independència. I n'hi ha molta gent del no que no veu que les persones que volen expressar per lo menos la seva opinió política tenen aquesta necessitat. I no eixirem de l'atolladero, sinó és sentant-nos en una taula i solventant aquesta qüestió on se té que solventar, que és en el plano polític. Ni se va solventar en els tribunals, ni se va solventar llevant i posant llacets, ni se va solventar, des de luego, confrontant cada vegada més a uns catalans contra altres catalans. Perquè quan una societat s'enfrenta d'esta manera, cosir aquestes ferides després és molt difícil i és molt irresponsable des de la política fer això. Ximo. Sí, jo volia preguntar-li si pensa que les expectatives que hi havia sobre el govern de Pedro Sánchez s'estan d'alguna manera defraudant en aquests aconteciments que es veien, o si encara confia que hi hagi espai per a buscar aquest terreny de diàleg en el que poder-se sentar a parlar i trobar punts en comú. Jo, des de luego, sí que confie que el govern d'Espanya en aquest moment primer ja ha fet mostres de tindre una altra actitud front a aquest tema. La pròpia ministra d'Administracions Públiques ja ha donat passes en aquest sentit, no només en Catalunya, també en la resta de territoris hi ha un canvi d'actitud. Abans l'únic que sabíem del govern d'Espanya és quan aprovàvem una llei i ens amenaçaven endur-nos al Tribunal Constitucional, perquè pràcticament totes les lleis ens han amenaçat endur-nos al Tribunal Constitucional. Ara n'hi ha un respecte major per els diferents governs de les comunitats autònomes, i jo crec que el tema de Catalunya, jo tinc l'esperança que el govern d'Espanya aborde aquesta qüestió on la té que abordar, que és en la negociació política. Clar, per l'altre costat també té que trobar un interlocutor que no s'enroque de la manera que s'ha enrocat el senyor Torra, no? I només llançant-se consignes a la cara, això no és dialogar. Llançant-te una consigna, tu me llances una altra, això no és dialogar. I jo entenc que així n'hi ha dues parts, que és el que pugui representar el senyor Torra. No dic tot el moviment, diguem, polític en Catalunya defensa la independència, però el que representa en aquest moment el senyor Torra i el que representa en el tàndem PP-Ciudadanos són dues cares de la mateixa moneda, que el que estan és confortables, estan a gust en aquesta confrontació, perquè les dues parts pensen que a més confrontació més rèdit electoral van a treure. En comptes de pensar que hem de fer un projecte comú en Catalunya i en la resta d'Espanya, i un projecte d'estat on tots els territoris vulguin estar i estiguen còmodes. I per això s'ha de focalitzar el tema en la política. I jo crec que és perentori, perquè realment crec que estem arribant a un punt, i com dic, crec que la irresponsabilitat d'algunes forces polítiques que el que estan és alentant l'enfrontament entre ciutadans. Quan tu li dius a la gent iscau al carrer a llevar-li els llaços grocs als que porten els llaços grocs, estàs alentant la confrontació entre ciutadans, i això no és mai bo. Crec que és el moment en què el govern d'Espanya prenga cartes en l'assumpte, prenga la iniciativa i que força també d'alguna manera que les parts més radicalitzades de l'altre costat se senten a una taula a parlar. Julia? Sí, uno de los del no sé si objetivo, sí, uno de los objetivos del Botànic era precisamente poner encima de la mesa el problema valenciano, ¿no? Que sí. Dígase o léase el cambio de modelo de financiación,
vemos que el problema catalán sigue siendo el que está en la hoja de ruta y en la agenda política en primer orden. Esa expectativa del cambio de gobierno con la llegada de Pedro Sánchez no sea, por lo menos de momento, y no parece que en el horizonte esté, un cambio de modelo de financiación que beneficie a la Comunidad Valenciana. El Consell con Rajoy en la Moncloa llegó incluso a irse a Madrid con los empresarios a reclamar, a reivindicar. ¿Qué va a hacer ahora este Consell para poner encima de la mesa y para reclamar con firmeza también ese cambio de modelo con Pedro Sánchez? Jo entenc que va haver una primera, diguem, una primera manifestació del president Sánchez dient que en esta legislatura no hi havia d'haver canvi del sistema de finançament. La reacció, entre altres coses, del govern valencià, del govern del Botànic, va fer que aquesta primera postura inicial se rectificara. Jo crec que és important també que un govern sàpiga rectificar i que un president del govern sàpiga rectificar. I en este moment, diguem, la ministra Montero sí que sembla que està donant passes per a avançar en aquest canvi de sistema de finançament i també, per a mi, el més important, i per això el tema de Catalunya, el que no pot ser és que en acabant allò se solucione, com quasi sempre, en dinerets i que els que paguem el pato siguem els valencians. Per ahir sí que no anem a passar, perquè jo això ja ho he vist diverses voltes i és que en acabant això se soluciona com el País Basc, que quan n'hi ha un poc de rebombori, en seguida van allí milionaires d'inversions, milionaires del cupo, i aquí els valencians ens quedem mirant per on passen els diners, i sempre passen de llarg com el bienvenido Mr. Russell. Això, en este cas, per lo menos en este govern, no anem a tolerar-ho. I si s'ha d'anar a mobilitzar en València, en Madrid, on siga, ho farem. De la mateixa manera que ho vam fer amb el govern del senyor Rajoy, però jo també crec que als governs se'ls ha de donar un temps, per lo menos aquests 100 primers dies de gràcia, i no volguem que tot el que havia empastrat el govern de Rajoy, el senyor Sánchez ho tinga que arreglar en 3 mesos. És de veres que d'ací a lo que acabi d'any ha d'haver passos significatius per a que un problema singular, que és un maltracte singular que té la Comunitat Valenciana, que ho reconeix tot el món, de tots els partits. La Comunitat Valenciana està injustament tractada. I això fa que no tinguem suficients diners per a garantir els drets de les persones, que a mi és el que m'interessa. Perquè quan parlem de finançament autonòmic, la gent no se pensa que això és un tema territorial, això és una qüestió de persones, perquè són els diners que te fan falta per a educació, per a dependència, per a sanitat, per a crear ocupació, per a fer els avalem joves, per a que la gent jove puga treballar com estan treballant ara, per tot això, per a generar teixit productiu diferent, per a la transició ecològica de l'economia. Tot això necessita inversions, necessita diners, per a fer vivenda pública, per a que la gent que la tiren des de casa tinga una vivenda pública, etc. Tot això necessita diners i té que veure en la vida de la gent. Aleshores, un maltracte singular, que només patim nosaltres en aquesta intensitat, necessita una reparació singular. Per tant, a banda de transformar el sistema de finançament, ha d'haver una reparació a aquesta comunitat. El deute que tenim, que som la comunitat més endeutada per habitant d'Espanya, n'hi ha una part de deute, que és la corrupció, el saqueo, tot el que ens furta el Partit Popular, i això no la compte. I això ja petxugarem en ella. Però la part de deute que s'ha degut a que ací venen menys diners dels que tindrien que vindre, no és que gastem més, som la comunitat que menys gasta, és que ingressem menys i ho fem injustament, i aquesta part no té que carregar sobre les nostres esquenes, que en aquest moment la Generalitat, un de cada 4 euros el dedica a pagar deute. És que invertim més en pagar deute que en educació. I això no és sostenible a llarg termini, ni tan sols a mitjà termini. Per tant, d'ací a final d'any el govern de Pedro Sánchez ha de donar passes significatives en una reparació a aquesta comunitat. Vicepresidenta, ens han arribat un fum de preguntes a través de les xarxes socials en el nostre hashtag coixinet.a.directe. Anem a mostrar una d'aquestes preguntes que està relacionada amb els bombers forestals. A més, a petició de cos únic, és la pregunta que ens arriba. Per favor, Mònica Oltra, recolza des de la posició que tens al govern valencià un servei 100% públic al servei de bombers forestals. Se suposa que és un compromís aprovat a una llei i que amb el teu suport cap bomber i bombera forestal es quedarà al camí. Per a quan aquest cos únic de bombers? El cos únic és una cosa que portarà temps, perquè hem de tindre en compte que per a fer el cos únic hem de tindre
el primer pas, diguem, és que els bombers forestals que tenim ara, no? I bomberes, que també n'hi ha, que han passat alguns d'una empresa privada a Traxa, i ara estan en Traxa, però Traxa és una empresa pública de l'Estat, de l'Administració General de l'Estat, el següent pas és que passen a la Generalitat, val? Els bombers nostres, que passen a la Generalitat. A partir d'ahir, com se pot fer això? En la meva opinió, jo crec que el millor és que passen a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències. Val? Sembla ser, jo vaig estar parlant amb el director de l'agència, que hi havia algun problema jurídic que jo ara mateixa no conec de quin és en concret, i per això estem estudiant-ho, perquè crec que l'ideal és que passaren directament a l'agència. Si no pot ser això, haurien de constituir una empresa pública, i jo vull també deixar clar que la postura nostra és que siga 100% pública, val? L'empresa, que seria una empresa instrumental per a lo que és que estiguin adscrits a aquesta empresa, que aquesta empresa dependerà de l'Agència de Seguretat i que farà l'encarregada, pues, de gestionar les nòmines, les substitucions en estiu, les baixes per maternitat, en fi, el treball que ha de fer una empresa en gestió de personal. Però en qualsevol cas, jo sí que vull deixar clar que la meva postura i el que jo represento en el Consell és que si té que ser una empresa instrumental, siga 100% pública. Una vegada això ho tinguem, anem al següent pas. Però clar, aquí estem parlant de diferents consorcis que depenen de diputacions, de municipis, de diferents, diguem, institucions, que per a crear aquest cos únic, que seria lo ideal, que tots els bombers forestals que actuen en la Comunitat Valenciana estiguen en un cos únic, això ja portarà més temps, perquè hi hem de posar d'acord ajuntaments, diputacions, cada un té una taula salarial, unes condicions laborals, ahir té que haver una negociació amb els sindicats, amb els representants dels treballadors i treballadores, que no se fa en tres setmanes ni en tres mesos. Per tant, això seria un horitzó ja més llarg termini. Però jo, la primera fase, i que és el que a més els bombers i bomberes estan reivindicant i que anava aparellada també a una dignificació salarial, perquè hem de pensar... Sí, vostè creu que un bomber ha de cobrar 1.000 euros al mes? No, no, però ni un bomber ni quasi ningú, vull dir... Sí, però tenint en compte els riscos la responsabilitat i la... Efectivament, és que se claven en el foc, és que se juguen la vida, no? I és la seva feina i ho fan professionalment, però jo crec que no està pagat per el risc que assumeixen, no? És de veres que ara ha hagut una millora substancial de les seues condicions, que estem esperant que el Ministeri desbloquege un tràmit burocràtic per a que se puga materialitzar. Ha hagut un increment important en el salari, i quan tinguem a tot el personal o bé en l'agència o bé en una empresa pública adscrita a l'agència, pues ja podrem homologar també tables salarials, estabilitzar i que aquesta part estiga feta. I jo espero que aquesta part, d'ací a final d'any, principis de l'any que ve, ja la tinguem pràcticament arredonida. Sergi? Jo volia preguntar també amb una relació de la Generalitat amb el govern. Quan l'Aquarius va demanar, o quan Itàlia no va deixar entrar l'Aquarius, va ser la Generalitat, este govern, el que va dir que els acolliríem així, el port de València no va ser acollidor i el govern central va facilitar, no, aquesta acollida. No ha passat, jo crec, que ni mes i mig, i l'estratègia del govern ha canviat radicalment respecte a l'acollida d'immigrants i d'esta crisi migratòria, amb casos com els de Ceuta, on s'ha tornat en calent a 115 persones, i entre d'altres, avui ha comparegut el ministre de l'Interior també d'una manera... diguem que van a incrementar els policies i van a incrementar la pressió en les fronteres. Perquè el Consell està, que va traure tant de pit i va reivindicar el tema de l'Aquarius i va posar València com ciutat d'acollida, perquè està ara tan callat amb este tema, o està, és perquè està d'acord amb aquest canvi de postura del govern central, o és perquè no s'han pronunciat encara? No, bueno, certament la competència migratòria és del govern d'Espanya, no és del govern de la Generalitat, i per tant nosaltres estem en la postura que estàvem, no? L'alcalde de València oferí la ciutat de València com a port segur, la Generalitat donà suport a aquesta proposta, i el govern d'Espanya va permetre que arribara l'Aquarius. Aquesta oferta, tant de l'alcalde de València com el suport de la Generalitat a la política d'acollida, està intacta.
val? No per dir-ho tots els dies, no cal, vull dir, ja està dit. Hem de fer una política d'acollida de les persones que estan ofegant-se en la Mediterrània, hem de fer una política d'acollida de les persones que fugen dels seus països perquè van a matar-los, perquè fugen dels terroristes o fugen d'una guerra, entre altres coses perquè és una qüestió bàsica de compliment dels drets humans i de legalitat internacional. És que tu no pots deixar a la gent a la deriva en el mar, perquè això és anar en contra de la legalitat internacional i del compliment dels drets humans. Per tant, la postura de la Generalitat no ha canviat, la postura de l'Ajuntament de València hi està, i va ser, a més, qui va, quan l'Aquarius estava a la deriva, qui primer va dir, va ser Joan Ribó, que vinguin a València, que és un port segur, que aquesta és una ciutat d'acollida i una comunitat d'acollida, i així també el president i jo vam recolzar, i en aquest moment el govern d'Espanya va dir que vinguin, no? En tot cas, el canvi de postura l'haurà d'explicar el govern d'Espanya o el ministre d'Interior, no? A mi em sembla que les devolucions en calent van en contra de la legalitat. De fet, Espanya ja ha estat condemnada per devolucions en calent que se produïen durant el govern de Rajoy, i seria, des de luego, políticament poc explicable que a este nou govern, que jo entenc que té una sensibilitat en el tema dels drets humans i de la dignitat humana, al final se l'acabarà condemnant per devolucions en calent, no? I també tinc que recordar que hi ha una sentència del Tribunal Suprem que obliga a Espanya a complir amb el cupo de persones refugiades que s'havia compromès en la Unió Europea i que no s'ha complit, que se complia el 12 al 14% de lo que, el número que ens havíem compromès a acollir. I després jo vull recordar, no?, el que estan dient entitats tan importants com Càritas, com Save the Children, ONGs, Intermon Oxfam, que estan dient que el número de persones migrants que estan arribant ací és un número insignificant, tenint en compte els moviments migratoris planetaris que n'hi ha, i que tenim capacitat d'acollir a aquestes persones, i més que vingueren, perquè a més nosaltres ens queixem de que tenim un problema de natalitat en aquest país, ens queixem de que tenim un problema de despoblament de determinades zones d'interior, i tu tens una oportunitat en aquestes persones migrants. Canadà, per exemple, que està fent aquesta política d'acollida, molts dels grans premis final de carrera en aquest moment en Canadà ja estan sent persones que eren refugiades, perquè a més és que te venen ja pràcticament formats, te venen en una edat ja per a treballar, no has invertit en educació, no has invertit en sanitat per a que estiguin en edat de treballar, si la immigració per a un país és una oportunitat grandíssima, per no dir que és un xollo. Perquè nosaltres, els xiquets nostres que naixen ací, fins que els tenim en edat de treballar, hem invertit molts diners per a dur-los ahir. I aquestes persones venen ja i poden ser una oportunitat per a aquest país, i ho han sigut moltes voltes, no? Igual com dic, en Canadà, que està a l'altra part del món, doncs hi ha molta gent, premis d'excel·lència, investigadors importants, són persones que en el seu dia van ser refugiades. Vostè això ho traslladarà al president del govern o al Partit Socialista, que ara té el govern? Vull dir, són els que estan fent devolucions al calent, són els que també van rebre primer l'Aquarius i ara estan fent una política més... Sí, jo quan tinc ocasió, si tinc ocasió de parlar amb el president del govern, clar que li ho traslladaré. De fet, este també és un tema que avui hem parlat, el president i jo, en què tenim absoluta sintonia, en aquest sentit, no?, que la immigració és una oportunitat per als nostres països, i vaig, si tinc ocasió, li ho diré al senyor Sánchez, però la postura d'aquest Consell està clara.